Ei. Benvingudes i benvinguts a La Guàrdia, un programa on parlem de música sense filtres, ni etiquetes, ni elitismes. És un plaer tornar a estar a l'Heliogàbal, a tancar aquesta nostra quarta temporada. M'acompanyen, com sempre, els meus companys. Marc Ferrer, què tal, com estàs? Ei. Quasi no em deixen entrar, tio. No porta el sello i diu, tu qui ets, el segurata, i quasi no entro, Però al final sí. Encara no és famós, però d'aquí poc sí. Sono raro o m'ho sembla a mi? Robot. Com a robòtic, Robot. no? Jordi, sonem com robots. Autotune. Psycho. Bueno, mentrestant, Ignasi Estivill, com estàs? Bé, molt content de veure tanta gent aquí. A més, està a la supersala nova de l'Heliogàbal. I Alexandra Navas, la nostra gran col·laboradora. Què tal? Molt bé, fem. Tranquil·leta. Alta moda, Al final cada dia s'intenta, vull dir, es fa que es pugui. Bad Girl. Sí, sempre representant. Molt bé, avui teníem 3 convidats, però al final només són 2 perquè una de les nostres convidades s'ha quedat encallada en grans inundacions a Igualada, una llarga història. Canvi climàtic. I per tant només tenim a 2 convidats, però són 2 grandíssims convidats amb qui parlem de moltes coses. Tenim amb nosaltres a Maria Jaume i Quim Carandell. Quim Carandell? És el d'Ixela, no? Em porta el d'Ixela, el Carandell d'Ixela. De sobte apareix el presentador del d'Ixela. M'agradaria posar com una cortina a l'estudi de BTV, podríem fer-ho? Em Una vull cortina com com sortir aquesta. sempre de la cortina, tot el rato. Però ja no hi ha com gent Bueno, aplaudint-nos quan sortim i tal. Sí? Bueno, Maria, què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Ben tornada a la Guàrdia després de tant de temps. Gràcies. Quim, benvingut per primer cop, tot i que la Ludwig va venir a la Guàrdia, no vas venir tu. Què tal, com estàs? Molt bé, gràcies per No vas voler convidar-me. venir? No vas voler venir? Va fallar a l'últim moment, perquè jo tenia una secció de les lletres i van venir el Gabri i l'Andreu i els vaig fer moltes preguntes i em van dir, tios, és que no sé res de les lletres, les fa totes el Quim i no et sé què dir, saps? S'ho van inventar tot, sí, ja me'n recordo. Però van fer molt bé el joc de les preguntes, crec que van ser els... Va guanyar. Sí, van van guanyar la guanyar temporada. Sí, no? Molt bé. Van fer molt bé, sí. Com que no m'he preparat cap presentació de vosaltres, el que farem és que us presenteu entre vosaltres, vale? Maria Jaume, pots presentar qui és el Quim? Odio quan feis aquesta merda, tio. Ja, quin horror. Pitjor moment, Sí. No, i tant. Quim... Només pots dir lo bo. És que tinc moltes coses a dir d'en Quim. No, Quim és el cantant de la Big Band, que és un grup molt ben parit, que ho està petant bastant, no? Ara diuen que són els nous Manel. Oh, ja comencem així, I és un tio pues, molt intel·ligent i Em posaré vermell. molt majo quan vol. Molt bé, Quim et toca descriure Ui, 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 qui és Maria Jaume? La Maria Jaume és una cantautora mallorquina, nascuda al 99. Sí, té l'edat del meu germà. Aquesta és una dada que no interessa. Sí. Nascuda al 99. I tu saps el meu germà, 96. Ah, sí? Ah, el vaig conèixer el teu germà. Em va dir, et portaré a un festival que organitzo a Mallorca i mai més em va trucar. Com es diu el festival? Samoa Fest, no? Ah, aquest. Està molt bé aquest festival. Està bé, està Tu hi bé. has tocat. Jo hi he tocat. Ha tocat, entre altres llocs, al Movo Fest. La Maria Jaume té una gran llista de concerts. Jo la vaig veure també un dia que va tocar a... On va ser que et vaig venir a veure l'estiu passat? Just ara fa un any. Just quan va començar a tocar amb la... Perquè al principi la Maria Jaume va fer-se una banda i cada concert era diferent la banda que portava. És vera. I aleshores un dia va dir, prou, ja n'hi ha prou. I es va agafar una banda boníssima i el primer dia que tocava amb la banda nova la vaig anar a veure i no me recordo on era. A Ambassat, al festival Ambassat. On era això? Sabadell. A Sabadell. Que vam estar nosaltres fa poc també, fem promo, colem totes les promos que puguem. Vale, segona pregunta abans d'això. Què heu fet avui? Heu dit que no a algun plan més guai per estar aquí? No. No hagués vingut, llavors. Un altre plan hagués sigut 100% millor. Igualada inundada és molt millor que venir a la Guàrdia. Pobre Anna, no, hombre. Jo he d'anar a tocar una boda després, però... Pots desenvolupar una mica això? Com? Que vas a tocar una boda?
Bueno, això, ara sortim, agafarem la moto i anirem a un hotel de lujo del Tibidabo a tocar versions amb la Ludwig perquè no estem de gira i aleshores hem de fer concerts d'aquests per guanyar-nos la vida. Molt bé. Avui no farem la típica entrevista de què tal els vostres projectes, el vostre últim disc és el disc més madur, aquestes coses, sinó que farem una mica més de debate, taula rodona, parlar de molts temes. Hem fet uns quants blogs aquí. Connected. I anirem parlant. Llavors, el primer bloc, l'Ignasi li ha anomenat música, com si tot l'altre no fos música, també. Però, bueno. Però suposo que és més el tema de composició i tal, no? Que et referies? Sí, més o menys. Hòstia, sí, brutal, música. Vale, doncs el primer que volíem parlar és del tema de la composició. Quin és una mica el vostre procés compositiu, els dos que escriviu cançons? Què feu primer, com comenceu i d'on us surten les idees i tot això? Comença el Quim aquest cop. Començo ja? Sí. Depèn. És una cosa que depèn cada vegada, em sembla. Vull dir, a vegades hi ha una idea, dius, s'ha t'acut una història, i dius, a veure, això com ho podria convertir en cançó, a vegades s'ha t'acut un estribillo, a vegades... Vés a saber. Cada cop és una mica diferent. Al principi, quan vaig començar a composar, m'anava molt bé caminar, i aleshores caminava i anava cantant per dintre, i aleshores arribava a casa i ho escrivia. I no sé, però és difícil, cada cop és diferent. Sí, això ho has dit tu, Ferrer, no? Que tu memoritzaves les cançons abans d'escriure-les o alguna cosa així, pot ser? Sí, no m'apuntava res. I ara hem gravat un disc que ha estat un desastre perquè no tenia res apuntat i no me'n recordava de les lletres. O sigui, no has apuntat cap lletra, o sigui, no apuntes en general, eh? Sí, a vegades sí. Sí, al mòbil a vegades m'apunto algunes coses. Però la lletra sencera no... No acostumo. Sempre m'ho demanen per posar-ho al disc, però fins llavors no l'he escrita sencera mai. Sempre és un rotllo haver de fer... Bueno, això. Hòstia, una locura. Jo no sé ni quin dia és avui per recordar-me d'un disc sencer de lletres, tio. No, jo tampoc. Aquest és el problema. I tu, Maria? I de bastant similar. A veure que això també... Caminaves, feies voltes. No caminava, me dutxava. Molt de gasto d'aigua. Un gasto d'aigua aquí, sí. Ja, però me va bastant bé dutxar-me perquè me venguin coses en el cap. I és vera que cada vegada ve una mica diferent, o te ve un tros diferent, o te ve una mela, o te venen el que sigui. I a partir d'aquí intento estirar el fil tot el que pugui. Però, bueno, les dutxes a casa nostra van una mica cares. Bé que em toca la pregunta una mica incòmoda. Feu lletres que estan molt guapes vosaltres, però clar, també hi ha una vessant de creació musical que és com agafo un beat, en aquest cas, i potser agafen 15 paraules i amb això ja fan 2 minuts de cançó. O sigui, com veieu com aquesta creació musical, que és molt més simple de 4 idees i anem tirant, i ho compareu vosaltres, que potser li dediqueu moltes hores a reflexionar sobre la vostra música, sobre la vostra lletra. Com veieu com aquesta diferència tan heavy de potser una persona et tira una base i es fa una impro i ja hi surt una cançó, vosaltres que ja sesudos... Però és que jo crec que o sigui, aquesta manera de fer cançons també li acabes donant moltes voltes a la lletra i a el que estàs fent i de fet crec que té bastant de mèrit i és quan... A jo m'agrada bastant escriure les cançons també del tirón, diguéssim, perquè en aquell moment tens molt clar la idea de lo que vols dir, el que t'estàs imaginant i el guai és aprofitar aquella sensació, aquella com motivació molt extrema de és això i intentar fer tot el que puguis. Evidentment després sempre pots retocar-la, sempre pots fer 1000 canvis, però jo intento també fer molt d'això de vale, doncs és ara i anem a treure tot el que puguem i al final és molt similar en això de tiro una base, te tiro un beat i vas improvisant una mica. I també hi ha molta màgia amb aquestes senzillesa de poder transmetre coses molt, molt senzilles i molt ràpid i que la gent ho entengui molt fàcil. Això per jo és tot una meta, rotllo poder expressar coses fàcil i que tothom ho entengui i a la vegada que estigui ben fet. O sigui, tu no estàs 3 mesos donant-li voltes al coco amb una lletra encallada. Tu tens una setmana per dir alguna cosa, per entendre. No, a vegades me passa que m'encall però amb una frase o amb 2 paraules de merda, aquesta paraula no m'agrada, vull canviar-la, però el concepte de la cançó ja el tenc, diguéssim. I jo vull dir, quina és la vostra pitjor cançó?
La que no voleu cantar, que quan arribeu, ara... No, el que la veus ara és la pitjor, sens dubte. Vaya cagarro vaig fer. No sé. No teniu cap No cançó tens dolenta. cap so dolenta, eh? Acabes de dir com que tot el disc que acabes de fer, tot sencer, no t'agrada. No, és veritat, jo no he dit això. No acabes de dir fa un minut? No ho he dit. No, què va? De les que ja tens, quina és la que menys t'agrada? Del disc nou. Totes m'agraden igual. Això és No, com no, els de les fills. que han sortit. També. Que la gent la pugui reconèixer, la pugui escoltar i dir aquesta és la pitjor cançó de la Ludwig Band. Buah, no ho sé. Quin rotllo. Jo crec que totes tenen la seva cosa, vull dir que al final totes les cançons per una cosa o per l'altra te les estimes. I tant et pots estimar aquelles que han tingut molt èxit i que tothom les sap i tothom vols que les canti als concerts perquè fa il·lusió cantar-les, perquè tothom ho disfruta i tothom li ve de gust escoltar-ho, com aquelles que has posat el disc, tothom se la passa, ningú li fa cas i tu segueixes obstinat pensant aquesta cançó és meravellosa i ningú ho ha entès. I totes estan bé i tota la franja entremitja també. Aleshores, és com els fills, s'han d'estimar tots. Però és mentida, o sigui, és mentida. Tots estimen un més... El pare estima més un que Però un l'altre. pare de l'Opus, tipus que tens molts fills, perquè estem parlant de moltes cançons aquí. Tots els pares estimen més un fill que l'altre, però mai ho confessen, ni a si mateixos. Pitjor cançó teva, Maria? Tampoc, escorreràs bulto? No, que va. Jo me passa una cosa en tot el meu primer disc, que és que m'acosten una mica totes. O sigui Tot el primer disc. no en sabria triar una que m'agrada més. Sí, quan el toques t'incomoda una mica de pal, hòstia, aquesta cançó una altra vegada. M'avorresco una mica, sí. Sí, ho he de confessar. Com, segons quines, cada vegada intent ratear menys, com, vinga, fer cançons per no haver de tocar ses de... Per no aguantar-te, Cuidao. Justament tu, amb el primer disc i sortint el Sona Nou i tal, com ja se't va fer bastant cas d'entrada, no? Que és un cas bastant diferent a la Ludwig, que és com que ha anat creixent més així en... Com veieu, o sigui, què creieu que és millor? Treure un primer disc i petar-ho o fer una evolució així més constant? Petar-ho a Catalunya. Bueno, Bueno, petar-ho el que entenem dins de l'Heliogàbal. Però és que jo no ho vaig petar. Petar-ho No, petar que gràcia algú diu, hòstia, aquesta tia em sona. No, però que la gent et faci cas des del principi o anar com més com això, com picant pedra i anar disc rere disc, anar pujant més a poc. En Quim li feia bastanta ràbia per això, perquè... Vols que ho Digueu, expliqui? digueu. Ho puc explicar? Explica. Molt bé, explicaré la història de la Maria Jaume. La Maria i jo no ens coneixíem. I la Maria li anava molt bé i havia tret el disc aquest que li agrada tan poc. I aleshores teníem molts bolos. I aleshores sempre nosaltres tocàvem el cap de setmana següent al mateix lloc o ens anàvem com creuant. Aquell estiu, ara farà 3 estius. I aleshores era l'estiu del Covid, que tot això que posaven el Covid, que el treien, que el tornaven a posar. I aleshores... No posaven el Covid, posaven les restriccions. Bueno, sí, perdó. I aleshores és una tonteria aquesta història, quina vergonya. És una tonteria, però fent me sofrir. vas odiar durant molt de temps per això. Hi havia odi, Uau. No, no és veritat, gens ni mica. El cas és que ens van cancel·lar un concert a la Maria i a nosaltres, no sé si era el mateix dia o el mateix cap de setmana. Total, que a nosaltres només ens va arribar un mail dient escolta, que no es farà el concert. I llavors l'endemà Bank Rover va penjar una... Bank Rover és el segell de la... Encara ho és, no? Sí, no? Per molts anys. Van penjar una foto a l'Instagram amb un kit que li havien enviat a la Maria Jaume amb uns carquinyolis i una ratafia i no sé què per compensar que li havien cancel·lat el vol. Kit molt català, Carcanyolis i ratafia, Vaya kit. Sí, no? Era això, no? Eren unes camisetes i unes quantes botelles de ratafia, sí. Veus? I aleshores, quan ens vam conèixer per fi, vaig anar i vaig dir a tu et van donar ratafia i a mi no. I així ens vam conèixer. Així ens vam conèixer. I et cau bé igualment, Et cau bé, Bueno, digues. En general, sí. Vale, passo al següent bloc. Sí? Vale, la fama. Toca a mi, no? Sí, Uau. dale, Ferrer. Vale, bueno, el que parlàvem abans.
que a Gràcia la gent us reconeix i fora sou desconeguts. O sigui, com es porta aquesta com fama mentida, també com aquesta part de precarietat del pal. Hòsties, rodem per tota Catalunya, però després no tenim un puto duro, perquè, bueno, potser esteu forrats, però no feu pinta de forrats, per desgràcia. Tot i que us ho mereixeu, Jo, si tingués diners, els donaria tots a vosaltres. Com es juga amb aquesta sensació de sobte, molta gent em coneix, de sobte no tinc un puto duro al compte, com aquesta cosa rara? Com es viu des de dintre? No sé, no és us ho que plantegeu? no gaire, perquè realment jo no me coneix ni... O sigui, me coneix mo mare i poca cosa més. No tinc aquesta sensació d'anar per gràcia i que tothom me conegui en absolut. És vera que a vegades, de tant en quant te trobes qualcú com, tal, una foto, no? En el Primavera m'ho va passar. En Primavera Sound no m'ho va agradar, perquè en el Primavera... No, saps? Jo no vull dir res. Igual no és el moment, però bé, és com... No, com posar-ho una mica de naturalitat, fer una mica de cas, no? I ja està. Seguint la teva vida, perquè evidentment és una excepció... Clar, però que te manin fotos i alhora no siguis rica és com raro. Perquè les fotos és a canvi de la fama. O sigui, a canvi de la fama tens diners, o sigui, al revés. A canvi dels diners tens fama, però en aquest cas és com... Ja, a més soc pobre, no? Sí, ja. No ho sé, Ojalà no. Ja, no sé, no entenc gaire on vols anar. No, jo tampoc, Jo tinc aquí un guió que no m'he llegit i estic aquí... No, aquesta l'havia pensat jo, o sigui, era més el rotllo de... No és tan fàcil. Clar, és que fiques aquí fa res. Què vols que contestem? Si és raro aquest rotllo de vas a un festi i notes, en plan, hòstia, et demanen fotos o veus la penya mirant-te o estàs a un lloc aquí i veus, vale, la gent m'està reconeguent, sap qui soc, no sé què, o altres músics, tal, però a la vegada, doncs, tu un altre dia estàs caminant per Barna o vas potser a un altre tipus de festival o ambient i ningú, o sigui, o una festa i t'has de presentar, en plan, ningú té ni puta idea que faig música, ningú sap qui soc, i en altres llocs, en canvi, quan ja t'estàs presentant, tothom sap perfectament qui ets, saps? Era una mica com aquesta diferència. Si us fa raro, com a vegades de dir, hòstia, merda, potser estic sent massa flipat, o dies de, en plan, hòstia, potser estic sent massa com humil i realment la gent em coneix aquí, sap que tinc un grup i tal, saps? Jo aquest dimecres vaig tocar aquí a l'Heliogàbal i vaig entrar a la porta per venir a fer les proves, no, per entrar a fer el concert ja, i el porter em va dir, ¿dónde vas? I jo li vaig dir, toco, soy músico. I em va dir, tu? Però si t'he vist aquí con una cara d'anguila 24 hores. I aleshores això crec que respon prou bé a la prova. Bastant bé, respon bastant bé, bastant satisfet. Una cosa, i parlant això de ser famós i català, ara que la Batgel ha estrenat aquest anunci xulíssim d'Estrella d'Am, o no xulíssim, això ja podem parlar-ho també, si us fessin a vosaltres com un anunci d'Estrella d'Am d'estiu, com seria el vostre anunci? Però podeu pensar-ho. Com vulgueu, pot ser conjunt, clar. M'encantaria. Pot ser a l'Helio mateix, on també, si seria, voleu. quina història hi hauria... Jo aniria en barco a Mallorca i la Maria estaria anant amb avió a la vegada, aleshores no ens trobaríem. I aleshores tornaríem al revés. Clar, has dit catalans, però la Maria no li has preguntat. És catalana o mallorquina? Bueno. Va. Aquí no importa, no? Ja, seria bastant catastròfic, no? Com un anunci... Seria pitjor que el que ha sortit. Clar, però ha de quedar bé, o sigui... Pitjor que el que has sortit, jo crec que és bastant difícil, però... però no, seria més real, no? Més auster, com... No crec que anéssim a Japó, ni que siguéssim milionaris, ni que tinguessin ràbia dels nostres empleats i coses d'aquestes. No has vist? No l'has vist. Dient que així amb el cap, però... Clar, complicat. Ja t'estava veient. Bueno. De què va? Que és la Batgirl anant a Japó tenint problemes amb els seus empleats? No, la Batgirl està a Japó i té FOMO perquè s'ho estan passant bé en un barco. Els seus treballadors. El seu barco s'ho estan passant bé. Jo no vull anar a fer més concerts a la meva supergira, vull anar a passar-m'ho bé en un barco. Llavors, amb els meus treballadors, és molt important amb els meus treballadors. Sí. I surt l'Adriana, que està per aquí, a més. Exacte. Veritat. Això m'ho han dit. Vols dir alguna cosa, Adriana, de l'anunci? On sembla estar l'Adriana? Aquí rajant. Abans. Ara m'ho he posat nerviós, tio, ara. Per quants diners faríeu a l'anunci d'Estrella d'Am? Us hauríem de pagar molt o us veneu fàcil? Moltíssim, sí, no? Bueno. 300 euros, locura. Locurote. Cheque en blanco, 300 euros. Buah, és que l'Estrella, bueno, és tot un tema. No sé...
Però tampoc No sé esteu ni si tan vull entrar. lluny. O sigui, la Renaldo i Claró va fer fa un parell, o sigui, no seria tampoc loco que ho fes. Però va fer una cançó, no? O sigui, Sí, no sortia, va fer la cançó, però bueno, tampoc seria mega No, disparatat que tampoc us ho és tan diguessin. diferent. Seria bastant disparatat. Sí? Sí, jo crec que sí. Bueno, parlo per mi. No, Però ho faries o no? no ho sé. Tu ho faries? Què has dit? Quina és la xifra? No, perquè aquí tens un paper. Si no- Apunta un número. Si no Estrella d'Am ja ho sap, ja sap el que us poden pagar si no Estrella d'Am. És veritat. No ho sé. no ho sé, realment no ho sé. Jo abans faria de Sant Miguel, crec, o de Heineken. M'agradaria fer L'anunci de Sant Heineken. Miguel, que sempre tothom se'l mira a l'inici de l'estiu, tothom es mira l'anunci de Sant Miguel. Està bastant guapo, sempre. Digueu-nos un artista català, o no català, però si és català millor, que considereu que està molt poc valorat per lo que hauria de ser i un altre que creieu que està excessivament valorat per lo que hauria de ser. Buf. Buf. El sobrevalorat, si no voleu que sigui català, ho entenem. No els diguis. Però si Ja és si es català, caguen, millor. que es caguin, però... Diem catalans. Si tu dius catalans, ella estarà obligada a fer-ho també. Poden no estar en actiu. Poden no estar en actiu. Però si vius. Vius. Han d'estar vius. Home, sí. Bueno, si no, Comenceu per lo fàcil, si vols, que és algú que creieu que hauria d'estar molt més valorat del que està. Vale. Lluís Gavaldà. Més? Que està poc Lluís Gavaldà. valorat. Joder, però què més Els vols? pets, ningú coneix els Joder. pets. Hauria de tenir un monument a cada poble. Em sembla com una frase bastant d'una cançó de la Ludwig, això. Lluís Gavaldà hauria de tenir un monument a cada poble. Mira, podria estar bé. Crec que sí, crec que mai se l'ha tingut prou en consideració. Crec que algun moment haurem de tenir el debat a Catalunya sobre els pets o els Manel i jo crec que a la llarga guanyaran els pets. Uau! Però això ja està Oh, clar. no. Sí, Aviam. està clar, no? Aviam. No ha agradat. Ja, però... Uau! No ha agradat, no ha agradat. No està clar. Qui creu que pensava- pets? Jo Qui creu crec que pets? no està clar. A veure, Mans amb un pet. soroll per pets. I per Manel? Podeu marxar, eh? Em sap molt de Clarament no greu. està clar. Em sap molt de Tot greu. dit, tot dit. Veus? Però crec que és un debat que encara falta uns anys perquè tinguem. I els Vull dir, amics crec no que encara entren, no estem preparats. Per... Els amics de les arts no estan en aquest debat. No cal. El primer disc és boníssim. I ja està. Me toca. Sí. No, sobrevalorat, no he dit No, infravalorat. no ha dit, Per això. és que està... No, però fes tu aquest Digues mentre aquí infravalorat. es pensa l'altre, perquè l'altre és més difícil. Ja. Qui infravalorat? Infravalorat... És que n'hi ha molts, no? Crec jo. Per exemple, igual Reina, que estan per aquí. Brutal. Brutal, 100%. 100%. Boníssims, escolteu dos. Ganes de nou disc, ja fa temps que no... Em falten... Crec que queda poc. Queda poc, no? Que bé. A la Guàrdia la temporada que ve. No els coneixeu, no, Reina, vosaltres? Està Sí. Conèixer, sí. La seva música, sí, eh? Sí, una mica. Vale, vale. Eh, Sobrevalorat, Quim. Sobrevalorat. No ho sé. No, però digues qui no vols. No digues qui no ho saps, perquè clar que ho Sopa saps. de cabra. No... Ah, no, ara és molt fàcil, ara actualment. Ara és Antònia molt fàcil. Font. Antònia Antònia Font, Font, ara. eh? Font. Aviam, aviam. Un popular opinion, eh? Clar, no, ara Antònia Font s'estan passant, no? Maria? Vale, vale. Està bé, està bé. Què has de dir? Què opines sobre que digui que Antònia Font està Que té sobrevalorat? raó, potser. No, no estic d'acord, Ah. no estic gens d'acord. Però... És un insult a les illes. Eh? Bueno. Potser estàs d'acord i no vols acceptar-ho. És que et veig que... No estic d'acord. No ho pot dir per Però contracte. tampoc estic molt d'acord amb com estan gestionant tot el tema de tornar. O sigui Vale. que puc entendre que hi hagi gent que està Vale. allà a mig camí. Però sobrevalorat... No, veritat. Però d'aquí... És que d'aquí no ho sé. Me passa una cosa, i és que sé que si ho dic molta gent m'odiarà i me sap greu. És una tia internacional, és la tia més escoltada, de les més famoses, i jo escolto molta música mainstream i molt de top 10 d'Spotify i m'agrada molt, segons qui, però na Taylor Swift me sap greu, però no. Taylor, la bomba, la bomba. Hi ha gent del públic que després et Està l'Èlia, no? crucificarà Èlia, aquí carinyo, fora. com estàs? Estic veient llàgrimes per aquí baix, eh? Èlia, reina, vols un micro? S'estan llançant ganivets. Estem bé? Vols aigua? Estem bé? Vale. Vale, està molt bé. Bueno.
Mai m'he atrevit a dir Ho he això. intentat, t'ho juro que ho he intentat, però Molt bé. no. Mai m'he atrevit a dir això, però ho penso una mica també. L'únic que no m'atreveixo perquè tinc amigues que els agrada molt. No m'he atrevit mai. Us heu mullat molt bé. Jo us volia preguntar una altra cosa, és si a vegades quan esteu parlant amb algun altre músic, típic que tens conversa de coses de música, si us trobeu amb algú que realment no us agrada gens la seva música i no la respecteu, però noteu que ells la vostra sí, com és? O sigui, us fa molt incòmode? Passa entre vosaltres? No és veritat. Perquè crec que és una que pot passar, no? Com que empiezes a parlar amb algú de música i uau, que guai tot, no sé què, i tu penses, uau, és que no m'agrada gens el que fas, és horrible, saps? En Quim, quan me va conèixer, pensava això. Uau. Uau. No és veritat, estava gelós per les ampolles de ratofia i ja està. I això em tenia completament encegat. No, bueno, sí, a vegades passa. Sap que no. greu dir-ho, però... I com gestiones la conversa? Li dius em mola Molt molt el que falsament. fas, però dius que guai el que Clar. fas, que guai l'últim disc, No, o no? jo intento no entrar en lo No seu. menteixes. No, perquè no se notaria molt. Ja. Crec que se me nota bastant aquestes coses. I és com... Bueno, dius com expressions que no com, Hem de fer un sona cafè, molt bé. hem de fer un cafè un dia d'aquests o alguna cosa així amb ell i hem de fer una birra. Hem de fer una birra. No, igual, com li dius com, ei, sí, fem un cafè un dia d'aquests i mai passa aquest cafè. No, perquè encara pitjor, saps? Després d'estar allà amb Diu que sí. Diu que No, sé cantant és de com- bus i vaya putada, estem cantant Home, no, en de aquell bus. li diria sa puta cara. Aquest sí, aquest l'escopim i... Uf, sí. Dona molt mal No, rotllo. se gestiona el millor que pots, perquè respecte sempre en tens cap a l'altra persona, crec jo, perquè sempre hi ha un... Aquella persona s'ha currat el seu disco i està super content o contenta i és com... Això ho respectes i hi ha un punt que ho entens i que millor, pues això, hi ha molta gent que amb jo li passa el mateix. No crec. I intento ser tot el respectuosa que puc, però tampoc super falsa de uah, m'ha encantat el teu disco. No, hombre. No ho No, he fet no està mai, bé, no, dir això, si no ho penses. No sé, jo potser em faig caca a sobre i ho faig. Ve cal de bus i quina gorra més xula. A veure la calborotes. Bueno, situació més incòmoda a un backstage, així, o situació random, heu vist alguna d'aquí? Festi... O loca del pal. Estic aquí amb la Rosalia de sobte. Ja sé que no, però per ficar ximples ràndoms. O no? Backstage molts avorrits, No. O no ho sé o no es pot explicar. Vale, ara l'Àlex i jo us plantegem un escenari que és que TV3 decideix fer un reality on agafa tots els músics catalans i tot el mamoneo, vale? I el fica com en un reality 24 hores. A una villa. Explica tu com funcionaria aquest reality. És una isla de les tentacions, però en lloc de tentacions a nivell vincle sexoafectiu, és per fer un grup de música. Aleshores, vosaltres sou com... Cadascú està com una villa, no? Els grups esteu separats, les bandes esteu separades, i vosaltres ve, jo què sé, el Guillem Gisbert i us diu Quim, fem un grup tu i jo, tal, i com t'ha de convèncer, saps? En plan, fins quin punt entraríeu vosaltres a aquest concurs i fins quin punt cauríeu a la tentació de fer un grup amb gent més o menys xula I abandonar l'antic, i abandonar no? la vostra banda. No, primer, diríeu que sí a la proposta d'aquest concurs? Jo crec que sí. És bastant Sí, interessant. M'ha molat. T'ha agradat? Vale, doncs sí, va, Vinga, ens vale, apuntem. juguem, fantàstic. Amb qui cauríeu i amb qui segur que no cauríeu? És la mateixa pregunta que Venim a treure merda, estic intentant Una fer mica les raro. formes. Us deixaríeu seduir per un altre grup que us digués vine amb nosaltres. Però has d'abandonar en absolut lo Has d'abandonar teu, absolut, eh? sí, sí. És la isla. No és la isla. Has d'abandonar absolutament l'hotel. Exacte. Però la Maria no l'únic que- pot Fots els abandonar-se cuernos. a si mateixa. Però no el projecte, A la seva música. o el seu tipus de No música. puc fer mai més la meva música. Vale. Però en realitat sí, perquè fas música Sí, Clar. però no és Sí, el sí. meu projecte altra, com no? Mari Jaume, saps? Surts guanyant, perquè el primer Vale, disc vale. l'oblides ja i així no se't cansa només el primer disc. Ja. Cert. Wild. No sé, que em fitxin els tiets, que els hi va estupendo. Que els hi va bé, no? Li vas un bon reggaeton, no, els tiets? Pues això, una Julieta, que també ho està petant molt. No? I així, Exacte, no la meva Us segona tireu a opció. la pasta, eh? Vale, Us veneu, us veneu. Molt bé, molt Us bé. veneu el que claro. funciona. M'ho Molt bé. canvies? Jo prefereixo la Julieta igual. No, jo prefereixo... Vale, No, un moment, fareu una col·labo amb digues. tiets? Col·labo Maria Jaume Tiets o Ludwig Tiets? Jo això ho vaig comentar amb ells una vegada, I quan què? encara no eren famosos. Els hi vaig dir que no. I ara mira on han Ah, arribat. te'n penedeixes, eh? Ells volien i tu no vas voler, eh?
Sí, sí. Bueno, no, jo els vaig dir, he fet una cançó de reggaeton, què? Em van dir, i ja està. Bueno, no sé com va anar. Mal negoci. Mal negoci. Però ara ho faries? No, tampoc. Tampoc. Vale, obro següent bloc. No ha respost la Maria. Perdona. Jo no ho descartaria, no ho descartaria. Titular. Està mentint. Vale, bloc, coses personals, coses randoms, salseos. Comença tu, Àlex. Començo jo? Sí, parejitas. És veritat, clar, molts d'aquí, clar, al final són dos. Molts d'aquí. Estava plantejat perquè fossin... Parelles, vincles, heu tingut o teniu, com parelles això en el món dels músics, artistes i tal. Com és el tema d'egos? En plan, la meva parella era com molt millor que mi, o ho estic patant molt més, la meva parella està com menjant crispetes o Doritos al sofà. És que els dos tenim parelles músics, eh? Clar. Com funciona això? Com funciona el tema d'egos? L'endogàmia a Catalunya. I l'Anna Andreu també, per això era una pregunta... L'Anna Però l'Anna Andreu s'ho ha muntat beníssim, perquè la Marina està amb ella. És la Saps? No hi ha rivalitat allà possible. Bueno, sí, però... Bueno, Els egos... però no. les els dues egos són no artistazes. Tu com ho dius, Quim? No ho sé. Suposo que és natural, que passa amb totes les professions, això. Que ens ajuntem una mica amb la gent que té les mateixes inquietuds i els mateixos horaris que nosaltres. I això és important. Vull dir que això de tenir les setmanes buides i els caps de setmana frenètics i tenir el cap en les mateixes coses, suposo que ens fa buscar-nos. I és normal. No? Amb totes les professions passa. I com si de cop i volta això, la vostra parella o vosaltres, com triomfeu molt més que l'altre? Com ho gestionaríeu o com ho gestioneu? No sé, fins quin punt esteu. Com és una gestió, en plan, anem a seure i parlar de que tu estàs triomfant i jo estic tocant a una boda, o no vull ofendre, però com vegis. Vale, està bé. Veig per on vas. Agafo si vols, si no vols no ho agafis. No, està bé. Bueno, no sé, aquestes coses... Vull dir, s'han de celebrar. A més, si triomfen vol dir que hi haurà diners i que anem a aprofitar. Sugar mami, Exactament. Tu com ho veus, Maria? No, és que jo no crec que... Vinga, si estàs amb aquesta persona és perquè realment no... Si un moment jo som més famós o ell és més famós o tal, l'únic que sents per elles és com que alegria, orgull i admiració. Molt bé, molt sa. Però estàs al sofà i ella està amb la guitarra i està fent un temazo i està somrient però dient, cabron, aquesta cançó la vull jo, no? Bueno, a mi em passaria, potser, o sigui, sincerament. Bueno, jo tinc la sort de que la meva parella també me produeix molt i a vegades m'aprofit moltíssim. Però les bones idees se les queda ell, segur. Les bones... No, ara just hem fet un tema just a mitges, com que ell va començar, i era un temazo i me'l va mig regalar. I va ser com... Bueno, no et farà ràbia quan algú et vingui a dir uah, és la cançó que m'agrada més de tu. La millor cançó. La va escriure el Lluís, saps? No, perquè després l'hem fet a mitges, saps? Però no me faria ràbia, ben que dir, joder, jo en Lluís l'admiro moltíssim i estic contentíssima que qualcú li digui això. Que les obres estigui patant tant que ho deixen, no? Que estan en el cúspide i llavors, bueno, ho deixem aquí. Hòsties, no, espero aprofitar-me una mica de la seva fama. Ja aquí som. Persona més famosa que teniu a la llista de contactes del mòbil? Ui, no ho sé. Tampoc. És que vaig perdre el mòbil ara fa poc. M'encaixa tant. M'encaixa molt que hagis perdut el mòbil. I ara la persona més famosa que he tenir el mòbil deu ser... No ho sé. Tenia el Quimi Portet abans. Bueno, està bé. Està bé, Quimi Portet. Bastant bé. Ja, jo no... Pau Vallvé. Està bé, també. És molt famós, no? Que Està bé. Quina llàstima que siguin músics. M'hagués encantat dir l'Ada Colau. Clar, hagués molat molt. Clar, jo esperava una cosa... No, llàstima. No. La Marina Rossell. Sí? Sí. Aquesta sí. Bueno, els Enderroc a l'última gala va fer un discurs que no tocava molt de peus a terra, em va semblar. Que la veia com una caia desubicada. Que va anar a un hospital a cantar-li a l'orella a un malalt i que el va salvar i tia, t'estàs liant... Aquest any a l'Enderroc. Sí. Es va salvar?
No ho recordo. Està molt incòmode. No sé. De fet, ara, random, jo el vaig conèixer als Premis Enderrock passat, que després de la gala hi havia com una festa i tenies que portar una invitació. Jo el primer que vaig veure ets tu dient hem la invitació, diu, no tinc, però bueno, tinc això, i treus el Premi Enderrock i ja assegurat... Què jo vaig dir, vale, passa, tio. Tu no te'n recordes d'això, no, segurament? No me'n recordo. No te'n recordes. Perquè prèviament, quan teníeu que recollir el premi, era on està el Quim, i estàs fent un gin tònic molt tranquil, i tots estan tota l'Olímpica esperant i pur show, tio. Sí, aquestes coses no s'expliquen. Però que des de fora jo no tenia res, la gent superpreocupada, i dic, hòstia, i... És que, bueno, els premis. Bueno, estan superbé els Enderrock, ens agraden molt. Vull dir que són uns premis que respectem moltíssim i que sempre fan molta il·lusió i cada any esperem amb ganes. I no va venir cap quan dels ens dos. conviden No a la estava. gala sempre hi anem molt il·lusionats. No estàveu aquest any, o sigui, i segur que estàveu convidats. No podia perquè tenia una cosa, però... Tocaves a un casament o alguna Una boda, també. Jo tinc una pregunta una mica bolet, que no té molt a veure amb tot el que està passant, però m'interessa bastant, que és la vostra sèrie o pel·li Guilty Pleasure, d'aquestes que sabeu que són horribles, però que no podeu parar a mirar. Jo la meva és Castle. No és horrible, està molt bé. L'estic tornant a mirar, és molt dolenta. Ai, no m'agrada molt. I m'encanta, I m'he jalat 2 temporades en 2... Després del Primavera em vaig menjar una temporada sencera, però és molt dolenta. Buah, jo entenc molt... Bueno, tu ho saps. Dila. No me'n recordo, m'ho vas dir, no me'n recordo. Que sí, perquè tu l'estaves mirant. Espera, Anatomia de Grey, anava a dir la mateixa, sí, veritat. Els dos Anatomia de Grey? L'he començat fa una setmana. Estem mirant la mateixa, és veritat. Com? Estàs mirant Castle i Anatomia de Grey? Sí, a la vegada? amb la Maria vaig mirar uns capítols ràndoms d'una temporada ja avançada, que ja eren doctors serios, i l'altre dia amb la Cris, la meva companya pis, li vaig dir «Ei, comencem Anatomia de Grey, que m'he molt... Anatomia de Grey. que vull veure el pilot, que mai l'havia vist. Sempre havia vist capítols sueltos. Clar, una mera dir. És una boníssima. Molt intensa. Millor que House. A mi House m'agradava bastant, també. Allà més salseïto, més Ja, hi ha més folleteo, sexes, clar, sí. hi ha més Sí, sexes. és que a la intro ja, M'agrada més. a la intro ja hi ha com uns tacons que cauen com de la cama de l'hospital, saps? Ja indica que no tot és medicina, saps? I això està molt xulo. També hi ha tesis. Vale, faig un altre bolet, jo. Ui, perquè sona així. Vale. Maria, que això també anava parlant, però ja que estàs aquí, com va canviar la teva carrera musical després de passar per La Guàrdia Podcast? Moltíssim, de sobte me cridaven de tots els puestos, com, per favor, vine. No. Perquè aquesta pregunta de ficar Ferrer, que és que no la penso fer, quina pregunta de merda, no sé qui l'ha fet, però... Però perquè és evident que no, saps? Ja, És la gràcia. No, però mos varen caure bé, varen fer una birra. Sí, va fer una birra, el Ferrer va explicar tota la seva vida. Bueno, m'heu obligat a explicar la meva vida, jo no volia. I tu també, No, jo també. Sí, no, està bé. No, va ser horrorós. Vale, i l'altre... Jo tinc una altra que té a veure amb el lloc que estem. Tu, Quim, l'altre dia vas inaugurar aquesta sala amb el teu grup, la Ludwig Bank. Diries que el nou escenari de l'Helio Gàbal és un espai destinat als concerts de petit format però amb qualitat de les grans sales, pensat per potenciar al màxim l'experiència tant dels músics com del públic? Potencia tot. Ja està, només volia... I la Potencia rampa. molt. Has parlat molt de l'escenari i molt poc de la rampa, però la rampa Sí. Molt també bona crec rampa. Està Poc se'n adaptat. parla. Molts pocs escenaris han adaptats en aquest petit país. Està molt bé. Molt valorat. Vale, passarem a següent bloc. molt ben, sí. Crítica indústria, ¿vale? Passarem a crítica indústria. Hòstia. Àlex, te doy la palabra. I tant. Sempre em troben com les de ficar merda a mi. Perquè a tu t'agrada ficar merda. El pitjor és que he ficat jo els noms a les preguntes, o sigui que he sigut jo. Primavera Sauna Madrid. Ficar. Punt. Cal? Interrogació. Vull dir, Perdó. Primavera Sauna Madrid. Cal? Us és completament igual? Ens alegrem que plogués el primer dia? Com vaig tenim les alegrar vibes? que plogués. Jo em vaig alegrar que plogués, també. Jo crec que també. Me va saber greu per la penya que hi tocava, però en el A mi Ferrer em va saber com, gens de uau, greu. foteu. Estava molt bé. Va fer il·lusió. Va ploure el Primavera Sound de Madrid. Van anul·lar com el primer dia. Vale. Van tenir problemes amb els autobusos i no sé què. Moltes cues, sí. Busos lanzadera sense ventilació, algun mort segur que ha caigut per allà. S'ha mort algú? Al de Barcelona sí que es va morir un home que el va atropellar un tram. Això ho sabíeu? Però abans de començar això, El no? dimecres. Això era a la Bueno, ciutat. Era... Bueno. Pet Shop Boys. Però es va morir ja davant. Davant. Crec que ja a l'Avinguda Diagonal, sí.
Zona xunga. Bueno, no, Primavera Sound a Madrid cal? Per mi no cal. O sigui, sobra completament. O sigui... I a Barcelona, no? A Barcelona és un altre debat i també. Sí. A Barcelona cal? Però us paguen? Com va això? Esteu a Ràdio Primavera Sound? No. Això és el Ferrer, el seu altre programa. El Ferrer té una aventura a Ràdio Primavera Sound. El seu programa. Aquí pots dir el que vulguis. RPS són les sigles de Ràdio Primavera Sound i si ho llegeixes ràpid sona Arpies. Ah, no, si ho llegeixes en anglès. És en anglès. En anglès és Arpies. Yes. RPS. Powered by Seat. Powered by... Sí? Tot està power. És patrocina Seat? Crec que Cupra. Ara Cupra. A Cupra ara ja, va. Cupra. Jo ja he respost. Però és exactament Jo igual, també. al final, no? Vale, no, hi ha una altra pregunta dels festivals, que tots els artistes, com hi ha molta obsessió amb voler estar a festivals, els cartells, etc., però a vegades passa molt doncs, que et contracten per estar tocant a les 4 de la tarda, que no et veu ningú, en plan, i que potser les condicions tècniques són molt dolentes. Això no sé si us ha passat, però com... O sigui, una mica això de que dius, vaig a aquest festival que és la hòstia en teoria, però després a la setmana següent dius, vale, no ha canviat res de la meva carrera. Pot ser des de Primavera, Cruïlles, o sigui, coses així molt totxes. Canet Rock, per exemple, un bon festival, guapo, Sí. guapo. Bon No, cartell. però una mica això, aquesta obsessió, que tothom vol estar a festivals, però després quan et contracten, sobretot si artistes internacionals o nacionals, en plan, doncs que el tractes dolent o que tècnicament no pots fer tot el que vols fer i fas un show dolent, saps? I que potser tocar a una sala de merda pot ser molt més guai que tocar a les 4 de la tarda a un festi, no? Això amb les Primavera m'ha passat una mica això, que vaig tocar a Primavera de Ciutat i, bueno, no me va canviar en absolut la vida, però va ser un dia Com passar bastant per la guapo. guàrdia, no? Una mica. No, va ser un dia guapo com quan vaig venir a casa vostra a gravar, sí. I a part, a unes sales com una mica més respectuós, no sé, jo m'ha agradat tocar allà. O sigui, era evident que després tothom venia per grup de després i, clar, això ho saps, però... I a un festival millor també, pues, també anem a veure tu, no?, en aquell moment, però, bueno. En el vídeo tocaré a les 5 i mitja, o sigui que... Dura. 29 de juny? 29? Sí, 29. Julieta Venegas? Sí! 5 de la tarda és dura, no? Opus Festi. Solana. Opus Festi. Obres. Vosaltres toqueu el vídeo? No. No? Has de fer investigació abans de fer el programa, Ignasi. Però heu tocat segur algun any. Vam tocar l'any passat. Que poc Ho van comentat. rebentar, L'any passat nosaltres la vida va ser... Instagram veu fer molts posts de ho hem patat, som molt guais, me'n recordo. No, ho vam patar. patar. Va ser un dia bastant... Un abans i després, no? Aquell dia sí que va ser un... Bueno, és un d'aquests dies que de sobte tot t'encaixa. Va venir el Poveda, que és el director del festival, després i va dir tot ha estat gràcies a la meva programació, perquè us vaig posar en aquest tros del cartell, que era el millor perquè em vaig fer els meus càlculs i ho heu patat gràcies a mi. Però no sé, és un d'aquests dies que tal. I sobre el de tocar en un festival gran amb l'escenari buit i no sé què, crec que moltes vegades als artistes se'ns posa molt com que fem tot això per amor propi, que sentim la nostra feina molt com una cosa molt passional i molt viscuda i que tot ens surt molt de l'entranya i que tot el que estem fent és com posar-nos davant del mirall i treure tot el que som. I a vegades també som gent que estem treballant i aleshores si et criden al Primavera per anar a tocar i ho parles amb qui ho has de parlar de la teva empresa i et diuen, pues sí, toquen aquí. Pues tu vas i toques i ho fas i et menges una mica l'orgull i l'amor propi i dius, bueno, pues jo he vingut aquí a treballar i treballo i ja està, com tothom va un dia a treballar i li agrada més i un dia us ve un convidat que no tal i no tal. I això passa, Només portem gent que ens agrada. No, però vull dir, m'explico? Sí. Treballo i ja està, però treballes per molt menys de lo que... Això és una altra cosa. I no t'acostumen a pagar molt. Si et paguen malament ja és una altra T'acostumen a història, la mà. és veritat. Però bueno, no sé. Jo anava més amb el tema aquest de, bueno, pues sí, pues vas, toques i ja està, i si no hi ha gent, no hi ha gent i és igual. Què opineu del desplegament mediàtic que es va fer a Catalunya per grups com Coldplay o Bruce Springsteen? De vos. I després per què s'ha fet... Tu vas anar de vos? Vas anar de vos, eh? Oh, doncs potser tens opinions. Respecte al que s'ha fet, per exemple, a la Beyoncé, que també ho ha patat aquí, o a vosaltres mateixos.
Rotllo, creieu que potser TV3, en comptes de dedicar-li una hora al Bruce Springsteen, li hauria de dedicar potser una hora a la Ludwig van i la Maria Jaume? I la Ludwig últimament us estan cuidant bastant els mitjans, tinc la sensació. Sí. Esteu mimadets últimament. Home, sempre hem estat bastant mimats i ara encara més. Últimament esteu... Sí. Et procura malament, li pots tornar la ràbia... És que jo som mallorquina i no m'agrada això aquí. Canal 9, no? TV3 i la mallorquinitat a vegades hi ha problemes. Un programa de tàpers, no he vist? Sí. Com joc de cartes, no hi ha pressupost, tàpers. Sí, és un plagi bastant pitjor. A tàpers, Jo sóc molt fan de joc de cartes. Brutal. Molt Millor fan. programa. Sí. I el de I tàper, m'aguardes... Kunde o no? No el miro. No l'has mirat, val. Vaig mirar d'Anna Haynes l'altre dia, d'Anna Maria Haynes. I... Va estar bé. Prou bé. Sí. Bueno. Perdó. No, però a part del tàper, jo he flipat, o sigui, jo no m'havia enterat que la Beyoncé, o sigui, vaig entrar el mateix dia que la Beyoncé tocava a Barcelona i, òbviament, de Bruce Springsteen i Coldplay, en plan, feia mesos que estaven donant la turra per RAC1 cada dia, Coldplay, Bruce Springsteen, bla, saps? Que això ho trobo bastant acollonant, la Beyoncé, li donen 1000 voltes a aquests dos, saps? Sí. Jo aniré a la Beyoncé abans que els altres, segur. A un bolo, 100% abans de la Beyoncé. Coldplay està guapo, amb les pulseres. Ui. Vale, Janro. Vale. El Bruce Springsteen és la millor banda directa de la història del rock. Parla'ns de The Boss, El Boss, perdó, el Boss. Una passada. Va fer un concert de 3 hores exactes. Va començar puntualíssim. Per què es valora tant que duri tant? Perquè Tothom diu, té dura 3 hores. 70 anys. Però no és un grup de versions de The Boss. O sigui, és com un grup de versions d'ell mateix, no? Una mica. Pràcticament. Però, sí, una mica, dona aquesta sensació. No, és com... És una mica una caricatura d'ell mateix. És veritat. The Boss fent de The Boss. És com Marc Jacobs, Marc Jacobs. Però és una passada. En un moment on la música en directe està punxant tant i cada cop es toca menys i es tiren més coses i cada cop la cosa dels intèrprets, músics dalt de l'escenari està com perdent més valor, crec que un grup com aquest és l'objectiu al que hem d'anar tots aquells nostàlgics d'aquests temps passats. Perquè són els millors i no hi ha cap discussió possible. I a part el Bruce té 1000 hits i dura 3 hores i surts d'allà tan cansat perquè 3 hores de concert és difícil d'aguantar que bueno, no sé, una passada. No era aquesta la pregunta, no? Però el Bruce és una passada. Sí. I he de dir que, si estàs nostàlgic, jo vaig veure el tribut de Bruce Springsteen de Manel Fuentes i és potser el pitjor que he vist mai. Però de llarg, Crec que és el pitjor Com concert es diu el nom artístic? Tenia com un... no me'n recordo. No me'n recordo, però era molt patètic, pobre. Jo tenia una altra pregunta, i és, ara que estem parlant de Legends, com viu vosaltres les morts de músics famosos? O sigui, rotllo, si són ídols o no, però rotllo, es mor Tina Turner i esteu en plan, wow, simply the best, tal, o és més rotllo, tipus, bueno, la vida passa, són coses, i són coses que passen. Perquè hi ha molts artistes que a vegades... Fem unes preguntes, són una merda. O sigui, No, però- hem estudiat periodisme. O sigui, el pitjor és que hem estudiat periodisme, tia. No és una cosa que... Són difícils. No, Però jo a vegades veig artistes que es mor X legend i posta Insta o Story en plan de... Això no. Us és completament igual qualsevol artista No. legend que es mori o hi ha algun que us ha afectat? Tu segurament te va afectar bastant en Pau Riba, no? No. Li va sudar completament. No, Ha mort, Pau Riba, de sobte. No sé. A mi s'oblida que la gent ha mort aquests... Com... Fa pena, Prince, hòstia, va joder, morir, és o veritat, sigui, ok. bueno, és com, joder. Tu creus? Ja no faran més temazos. Si s'han mort, fa molts anys que no Fa fan pena, jo temazos. la Tina Turner ho vaig veure i va ser com, ai, pobra, a més... No, perquè... No, en sèrio. Perquè vaig veure el docu fa poc, com de la seva vida, que havia estat mega tràgica i com que feia poc, que tenia una relació de maltracte mega heavy durant 30 anys o no sé quants, i a la fi se va separar de l'home fill de puta, va trobar un home de puta mare i estava casada amb ell i tal, i és com, i ara just com, bueno, ho ha disfrutat una mica i s'ha mort. Fa pena, però no vas allà com, Tina, I love you, Deb. Però perquè això va molt amb la persona que ets, jo no sé, jo... Fliparia que fessis una story teu, tu de Maria Jaume, Deb, Tina Turner, I love you... Simply the best, no, Simply the best. Simply the best. Però Simply the best es posa només. Bueno, hi ha gent que té aquesta manera d'expressar les coses, no és el meu cas. No.
Jo tinc aquí una pregunta molt llarga. Lluís Gavaldà, quan va anar al col·lapse fa poc, va explicar que va anar al Cap Roig i va fer una cançó sobre la caixa i li van com treure tot el que tenia del backstage, el pal no tenia ni sopar, ni birres, ni res. I la pregunta és, què faríeu si us passés? Ho has explicat Ho bastant estat tan malament. malament, faré una cosa extremadament malament. Jan, No llegiré Algú les quatre expliqui, línies. sisplau. Pots explicar? No, Ho pots explicar per la gent que no ho sap? No, Explica-ho tu. Bueno, ho he apuntat aquí. Bueno, bàsicament, i jo no ho sabia, però que el Lluís Gavaldà té una cançó que es diu Atracament a la Caixa, que és una cançó que és irònica, que parla d'un atracament d'un banc, una noia que vol pagar la hipoteca, i el Cap Roig, com el patrocinador és la Caixa, vaig entendre com que abans del bolo ja els hi van pagar un toque o així, de no la feu i tal, i després va passar això que diu el Marc, que li van treure tot el menjar del backstage i tal. Tracte malament, planifica boicot en general. Jo no sé si us fa por que les vostres lletres no són especialment polítiques, però potser un dia ho poden ser-ho, en plan... I si passés, què faríeu? Com reaccionaríeu? En plan, com... Patrocina Nike i no pots Aniríeu a cantar TV3 i sandàlies. diríeu aquest senyor de Clippers, d'aquesta promotora... Jo crec que la faria igual, no? Rotllo, what the fuck. Sí. Podríem fer una cançó d'Estrella d'Am, criticant Estrella d'Am, i no tocar a cap festival de Catalunya mai més. Bueno, és el que se va estar xerrant, no?, després de l'en Lluís. I, bueno, és que a més la caixa, és que m'ha pres patètic. No. Ja, però Estrella d'Am sí que ho patrocina tot. Clar. O sigui, si et creues amb Estrella... Sí. Si pel que sigui et creues amb Estrella d'Am i fas una cançó contra Estrella d'Am, potser no et toques mai més a Catalunya. Ojo, A reptes. cap lloc. Ojo, jo crec que és un bon repte, Pot ser, o potser te fas efecte contrari, no? I... Clar, jo crec que si la Ludwig fes una cançó contra Estrella d'Am, ho rebentaria bastant, perquè ja deuen aquest rollito indie. Els modernos, són els modernos. Vale, va, ha arribat l'hora del pique. Va, no, res. Ara ja has de dir, una mica, ni que sigui. No, perdó, m'he perdut. jo també. Tu sol. M'he perdut jo sol, sí, perdoneu. Cap problema. Us atxantaríeu o no? La tocaríeu igualment? La cançó Clar que X, sí, no? Sí, És clar que sí. Molt bé. S'ha de fer la següent pregunta, estrella d'Am o el que vulgueu, és com que si us agòbia que pràcticament tots els llocs on esteu tocant, on toqueu sempre i tal, estan com sempre com sponsor by, en plan, pues, sigui un banc, sigui Estrella d'Am, sigui el que sigui. Bueno, ratlla el fet que sempre hi hagi com publi darrere de tots els jocs on toqueu i escenaris, preferiu que fes alguna cosa més lliure o dieu, pues mira, ens paguen més, així que ja condé i m'és igual. Això m'ho ratlla una mica. No, es paga més, crec que és... Bueno, suposo que si té com publi pagarà més, no sé, però cau un festival com independent sense cap tipus d'esponsor, no sé. Jo crec que no, perquè és primavera mateix, no? Com, pam, Amazon, pum. Vale. Ja. Bueno, evidentment, és primavera, tal qual, jo crec que hi tocaria perquè si no, no me menjo un torrat, però... però, clar, no mola una merda, no? Com veure la teva cara i damunt veure Amazon. La marca sempre, no? O Estrella d'Am o el que sigui. O sigui, jo em ratlla una mica això, però sempre és com la balança de... A vegades, com que pesa més lo merdós que és i la merda d'ètica que tenen i el que transmet i el que transmetràs tu quan estiguis donant la cara per ells, i a vegades pesa més l'altre, que és que he de menjar tampoc m'estic venent a fondo, no? Com no estic fent una publi per aquesta penya, simplement vaig en aquest festi i justament m'ha tocat l'escenari que posa el seu nom. Hi ha alguna marca com que diríeu, segur que aquesta marca no faria? O, per exemple, un partit polític, bueno, evidentment, Vox, PP i tal, evidentment, ok, això ens és igual, però com que es digui de cap i volta, doncs, no sé, Esquerra Republicana o Junts es fa com la cançó vostra per l'esponsor, saps? L'altre dia, que els de Sousa tocaven a Sitges, hi havia unes lletres allà enormes a l'escenari que posava Òmnium, amb brillantets i llums i no sé què. I aleshores primer va tocar de Sousa, Òmnium. Després va tocar la Clara, la Renalda, i Òmnium, gegant també, ens queda clar. I aleshores després va tocar un jovenet que corre ara per aquí que es diu Triquell. I aleshores a ell, que suposo que era com l'estrella de la nit i tal, li van apagar les llums i no li van fer posar el...
ell ho va demanar. Bueno, imagina't, ell va tenir el poder de demanar-ho i li traiessin. I en canvi els altres, que estan més com en el nostre equip, no poden demanar aquestes coses. I aleshores també suposo que això, no? Que nosaltres, com molt bé ha dit la Maria, si patrocina Estrella d'Am o patrocina Amazon o Òmnium, doncs ens ho mengem i fem... Bueno, I per què Triquei no s'ho menja? A qui no li agrada Òmnium? Òmnium està bé, no? Ah, no No ho fa sé. mal a ningú, no? Com a cosa. És a dir, jo... Cultura, tal... Podria ser pitjor sempre, al final. Sempre podria ser molt pitjor. Podria ser pitjor. Sí, no, veritat que sí, però... És a dir, no ho dic com per criticar Òmnium, sinó perquè ha de posar Òmnium si és el concert de Sousa, que posi de Sousa, que no posi Òmnium aquí, me caso en dena. Vull dir, que no posi Òmnium ni posi res. Però quin poder té el Triquei? No entenc, aquí m'he sorprès. Per què el Triquei sí que pot treure Òmnium? Qui és el Triquei de sobte? Pues el Triquell No és sé. un trapero que es va fer famós Sí, sí, a qui és? OT, em sembla, o a... Com es diu? Eufòria. Eufòria. Però I em això. sorprèn que pugui decidir això i no el declara o... No ho sé, potser si ho haguessin A veure, demanat... els altres potser no es van atrevir a demanar-ho. Sí, potser també ho haguessin fet. Però jo crec que... Bueno, no, en Triguell és al final és més famós, té més... No? Té com més poda, Ja, entre m'he cometes. perdut en que sí, més famós. No, no ho és. Jo No ho pensava sé, que no ho sí. sé, no ho sé, és que no Jo tinc va idea. ser com la moraleja que vaig treure de tot això. Segurament. Que ell Potser tenia sí, un potser estatus o un poder que els altres no tenien. Si no fóssiu músics, què seríeu? Perdó, m'ha vingut la idea aquesta ara. No està aquí, no sé, les preguntes bones són meves, les dolentes. Jo l'altre dia ho vaig estar pensant i em va agafar una angoixa que vaig canviar de pensament. Tu tens una mica pinta de professor de Professor matemàtiques. totalment. Filosofia. Pobre de mi, pobre de mi. Marlí... M'hagués 2.0. encantat. De matemàtiques De m'hagués encantat. matemàtiques, de matemàtiques. I tu? De què ten pinta? No ho sé. Bombera? Bombera! Mola bastant ser bomber, bombera. Igual et pega una mica fer fotografia de bodes, bautizos i comuniones. Oh, uau. Molt millor ser bombera. Tu toques versions, jo te faig les fotos. No? Exacte, sí. Vale, anem tancant ja i farem participar una mica el públic, vale? Perquè per algú he vingut fins aquí. Llavors anem a fer un joc, Per participar. un joc ràpid on haureu de saber si una cosa que dic és d'un o de l'altre. Vale? Llavors, busquem voluntaris entre el públic que vulguin pujar aquí a respondre una cosa molt ràpid, 50% entre una i l'altra. Algú vol pujar aquí a respondre alguna pregunta? Si no- Alguna mà alçada, algun voluntari? Bernat Renau, sisplau, pots venir? No, perquè ja està com a sa... Ah, sap massa? Ell sap massa. No. Clar, Clàudia? Ah, mira, Clàudia, ja que estàs aquí. Mira, Clàudia, mira, Clàudia. Mira. És fàcil, és fàcil. Un aplaudiment a la Clàudia, tots, sisplau. No. Sara, és Mira. cultura general. És molt fàcil. Has d'agafar el micro, Clàudia. Vale. És cultura general o algo? És molt fàcil, No mira. són capitals, mi vida, tranquil·la. És un o l'altre, vale? Llavors, tots dos no. La Maria Jaume ha vingut a La Guàrdia. El Quim no, però han vingut representants de la Ludwig Band a La Guàrdia. Sí. Llavors, la pregunta és quina de les dues bandes, quan va venir La Guàrdia, va dir la frase «Visca Catalunya lliure». La Maria Jaume o la Ludwig Band? Ella és de Mallorca, no? El Quim. Jo crec que no. No, va ser la Maria Jaume. Incorrecte. Em sap greu. En quin Era context? con Rafa, no? Era En quin algo context? relacionat amb En què el tu li vas Rafa preguntar què opines de Catalunya i tu vas dir «Visca Catalunya lliure». Ah, que bé. Nadal. Sí, eh? Pensava com un... Sí, hombre, què més? I ves que Catalunya... Jo també. No, ho vas dir del cor, Vale, Clàudia, pots seure i busquem un altre convidat. Bravo! Molt bé, la Clàudia. Gràcies, Clàudia. Vale, va, una altra persona, qui s'anima a pujar? El Ferrer ha marxat Sí, he marxat. Sí. a buscar-nos un convidat. Fem el Meini, que està aquí a prop. Sens dubte. Vinga. Vinga, cap amunt. Manel, periodista del Crític, cap amunt. Bravo. Manel, et toca lletra de cançó, vale? Et llegeixo un tros d'una cançó
és molt fàcil per vosaltres, però potser pel Manel no ho sé. Hem escollit bastant bé, trobo. M'estàs dient ignorant a la cara. Vale, llegeixo una frase d'una cançó i m'has de dir de qui dels dos creus que és, vale? Vale. Diu, a dins d'aquella capseta de mistos vas guardar el meu cor com qui cuida un ocellet ferit. Fort. Mira'ls els ulls. Això de qui dels dos és? Teva? Teva? De la Maria? Sí. Maria? No. No, és teu això, Quim? Ho reconec, ho confesso, sí, em sap greu. És de Quim, 0 de 2 Molt bé, bravo! als nostres oients. S'ha liat amb el micro. Però no val aquesta, perquè estaria en mallorquí. Es notaria, no? Ara jo vaig a Montbui. No, ara Brian. jo vaig a Montbui. No. Bueno, però si ha fallat Ha igualment. fallat igualment. Per tant, vale, busquem un altre... Ferrer, vols triar algú ara? L'Olmo. Eh? Olmo. No, mira, la Núria. Núria. Sí, Núria, 100% sisplau, Núria. Núria, va. A més que Núria, cap amunt. és de la poca gent que escolta La Guàrdia. Home, jo entenc que aquí hi ha gent que deu escoltar La Guàrdia. Però la Núria escolta bastant. Vale, Núria, un dato. Qui dels dos va començar a escriure quan tenia 12 anys? A escriure cançons. No sabia si... Pensava que potser no s'entenia. No. Incorrecte, un altre cop. No hi ha manera. Quim vas començar als 12 anys o he llegit a una entrevista per ahí, no? Sí. Efectivament. El dia mateix que vaig complir-lo. Gràcies, Doncs Núria. 0 de 3, Núria. no hi ha manera. Gràcies, Núria. Vale, va, última de totes. Busquem algú, hi ha algú que li faci molta il·lusió pujar per l'última? El José de casa, sisplau. Que vingui el José. Com que no hi és? Doncs pues puja tu, Víctor. Víctor, vinga. Víctor, sisplau. Gràcies. Moltes gràcies, Víctor. Gràcies, Víctor. Un aplaudiment, Gràcies, Víctor. M'està agradant aquest joc. Si vols continuar, no És podem l'última. fer infinit. Us podeu mentar Víctor, si encertessis quedaries com l'única persona que ha pujat aquí i ha encertat una cosa. Vale, és un tuit, ¿vale? Qui dels dos ha fet el següent tuit? Se enciende dentro un puto rayo que no cesa. Jo crec que et toca a tu. Espero que no. Pues sí, ets... Bravo! He baixat molt a baix, crec que és del 2017, aquest tuit teu. Però jo he anat baixant. En sèrio? I jo dic, què va fer la Maria Jaume tuitant això? Però és perfecte perquè ningú encertarà. Enhorabona, Víctor. l'únic que Enhorabona va encertar. per Bravo! encertar. Un punt. Què deu ser això? No sé en quin context. Una Explica'm cançó. tu en quin context. Una cançó, vas potser. fer Que això. 2017 igual era... Fa pinta d'una líric Bueno, va cessant que d'algú igual molt vaig loco. escoltar la Ludwig. No, era tipo... No em sona d'una lletra No. de la Ludwig, això tampoc. Crec que va ser l'únic any que vaig escoltar Love of Lesbian i igual això tenia alguna a veure. Cara, No, Love Lesbian. Això és de la Vox Lesbiana, T'agrada? aquesta frase? no sé, m'ha sonat, m'ha donat vibres a Santi Balmes. No és de la Fab Lesbian, però té pinta de ser la Fab Lesbian. Ah, que sí? Confirmes No, la- no és la Fab No és Lesbian? de la Fab Lesbian. Però té pinta... O sigui, Et saps tots els és lírics algo- de Love of Lesbian. absolutament. Al 100%. Me'n penedeixo molt, però és absolutament tot de la Fab Lesbian. Em sap molt greu. Què ho opinem sento. de Love of Lesbian? Ah, ja no, ara jo no vull parlar d'això. Parla. A mi ara em fa vergonya acceptar que m'ha agradat, ni que m'ha agradat i que m'ho sé tot, però... No passa bueno, res. Quim? Molt bé. Molt bé. Fan de John Boy. Fan de John Boy, però ja està. Em van fer un vídeo per 18 anys felicitant-me. El Santi Balmes? Sí, tots. Eh que sí? Tots aquests estaven aquí els meus 18. Que maco, el Santi. És que el Santi treballava al Com Viajes abans de... Treballava al Com Viajes? Sí, va fer com 2 àlbums, no va patar i després va fer... Sí, va deixar Com Viajes quan no va patar ja per fi. És una ETS andant. Escolta, esteu fent ja converses paral·leles, eh? Sí, vale, perdoneu. Anem a tancar, deixem el Quim que vagi a tocar a la boda que ha d'anar a tocar. que fatal. Moltes gràcies, Quim, per haver vingut. Gràcies. Gràcies als meus grandíssims companys, Ferrer, Ignasi, Àlex. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Gràcies també a l'Alicia i al Martí que ens han gravat i ens han fet de càmeres, ens han ajudat molt. El Jordi. Gràcies al Jordi des d'allà a les músiques també, que ara ens tirarà una quan rematem això. Gràcies a tothom per haver vingut. Com Gràcies sempre, a l'Elio, també. molta música. Elio A l'Elio, moltes gràcies a l'Elio. Elio és casa nostra. Molta música i no baixeu la guàrdia. What you say?
you did what you said. Jason Derulo. That it's all for the best, because it is. I was so wrong for so long, only trying to please myself. Girl, I was caught up in her lust when I don't really want no one else. So no, I know I should have treated you better, but me and you were meant to last forever. So let me in, give me another chance to really be your man. Cause when the roof caved in and the truth came out, I just didn't know what to do. But when I become a star, we'll be living so large, I'll do anything for you. So tell me, girl, what you say? That you only meant well, cause you did what you say. Oh, what you say, what you say. That it's all for the best, because it is what you say. That you only meant well, cause you did what you say. Oh, what you say, what you say. What did she say? How could I live with myself, knowing that I let our love go? And ooh, what I do for one chance, I just gotta let you know. I know what I did wasn't clever, but me and you were meant to be together. So let me in, give me another chance to really be your man.